Cada any, la Comissió Europea publica un informe sobre l'estat de dret als estats membres. Any rere any, aquest informe passa per alt les vulneracions sistemàtiques de l'estat de dret a Espanya. La Comissió ho sap, simplement en nega l'evidència. Així doncs, hem decidit posar-los-ho difícil. Hem catalogat els casos. Però comencem pel principi. Què és un estat de dret? Un estat de dret és un model d'estat on els poders estan separats perquè cap d'ells acumuli massa poder. Els drets i llibertats dels ciutadans estan garantits per lleis i institucions. És a dir, els ciutadans sabem amb quina regla juguem i sabem que no ens les canviaran sobre la marxa. En un estat de dret hi ha rendiment de comptes. Això vol dir que tothom ha de respondre davant la llei, qui ostenta el poder també. En un estat de dret, tots som iguals davant la llei i les lleis han d'aplicar-se a tothom de la mateixa manera. Tothom té dret a saber de què se l'acusa i amb quina justificació. És a dir, l'aplicació de la llei no pot ser arbitrària. En un estat de dret, la llei no pot ser utilitzada per reprimir. I això no és tot. En un estat de dret, els jutges són competents, ètics i neutrals. Són un reflex de les comunitats a les quals serveixen. Quantes vulneracions fan falta perquè la Comissió vegi clara la fallida sistèmica de l'estat de dret espanyol? Quantes violacions de l'estat de dret s'han produït a Espanya en els últims 20 anys? Hem registrat més de 1.000 vulneracions de l'estat de dret entre 2005 i 2022 en contra de les llibertats fonamentals dels catalans. Per què? Per l'únic fet de ser catalans. 1.000 vulneracions no és una anècdota. La vulneració de drets a Espanya és sistèmica. Que la Comissió no pugui seguir mirant cap a una altra banda. Entra a estatdedret.cat.